tu no hai buttato algo da chi? Hanno buttato algo. Aquesta causa que sempre és important i sempre ha de passar sent una de tots. Aquí està a punt d'arribar el primer corredor de la distància curta. Amb un temps de 15 minuts i 12 segons, a l'Olot de Campos, del salt 209, Maruana, corredor d'aquesta cursa de Campos, de la ràpida a Campos. No, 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 no,
El Mottingland, que ja està a punt d'arribar al segon corredor. Adéu. Un atlet aquí d'Estoca Latina de Campos, també, igual que el primer corredor. Enhorabona. El corredor que de Campos i l'Estoca de Sant Pellesa de l'Estat del 106. Felicitats. Segon classificat. Marc. Molt bé, molt temps. Marc, no hi ha un Marc. 39 segons. Vos recordem que aquesta cursa va ser una cursa combinada de dues carreres que varen fer la primera d'aquí de Campos fins a Sabàtica i avui farem la tornada de Sabàtica a Campos. I aquí arriba el tercer classificat amb clau, dos clau, 213, un temps de 7 minuts i 31 segons. Ara bona, el tercer classificat d'aquesta cursa. Quan el port van arribar corredors, la línia de meta, que ens veiem molt bé, molt jove, que és molt important, com aquell jove, que tenen que ganes de practicar esport, que sempre és saludable per tots. Mentre estem fent els joves practicant esport, no els tindrem altres bandes, això és important. Ara és molt petit, és de Campos, per tu és en Rafael. A tots els corredors, que heu arribat, si voleu passar pel monitor, que hagi un tren a la carpa, podreu anar veient les classificacions per ordre d'arribada a la línia de meta. Vol dir que aquí, un ben jove a ell, tornar 228, que treu el moment del testari. Aquests corredors, van arribant aquí, els amics de Gonzalt, joves, coquets. Ah, ja està. Que patem aquesta malaltia i no volen de poder fer i com a possible per ajudar-lo. Sempre que estigui sent altres mans, però s'ha d'anar a costa de molt de mi, per fer tot el possible, amb tot el mig. Vol dir alguna cosa, si cal ella. Jaume, vol dir alguna cosa, si cal ella. Amb un temps aproximadament de 40 minuts i 34 segons, una distància de 10 quilòmetres, 900 metres, si no m'equivoc. És en Joaquim. Molt bé, enhorabona. En Joaquim Dos Santos, efectivament. Si no record malament, la cursa d'anada va quedar en segona posició. Balleres, Viñolo. Segon classificat de la cursa llarga, de la base de Campos, de ser classificat, perquè ja el tenim aquí. Enhorabona els tres. Thank you.
estat aquí amb un tambor per a un acostat aquí de bones taules, les associacions poderoses de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Aquí podreu veure el vostre temps, on indiquen que arriben ja els altres participants. Us diuen que ja podem donar per acabar la prova. En un moment procedirem a fer l'entrega de trofeus, vergonyadors, aquesta prova. Pasa. Segundo clasificado, Inés Pascual.
Yo para mí se me acabaron casi ya. ¿A qué te llaman? Esperado de la combinada.
Questi a poco. Ormai potete spostare. Me regleixi. Ah, sí. Vols tocar? No. Anar d'anar gravant i... Claro. Se serveix. Demà, demà, que voleu molt, sí. Sí, ho intentarem. Demà també procurarem gravar. I els dos poden donar el DVD, també. No, si no, no gustar CD, un SB. Ah, sí, molt ràpid aquells. Si donar un ST, posam. Sí, també. No, perquè bueno, que està un CD. També, si no, se pot fer molt ràpid aquells. Sí. I molt passat. Demà gravau i donar un ST. Ja està. I si tenen brillo... I ja em deia, la Maria del Mar, no sé què, no sé què. Ja, així no sé qui és. Ja se'm va mostrar la foto teva. Sí. I ja està. Mal o menys, no haguessin xerrat plegada, més o menys. Sí, de molt, molt, perquè...